Bon dia a totes i tots. Un goig veure la sala plena d'estudiants joves, principalment, d'estudiants que esteu fent, em sembla que el doble grau d'infantil primària, la majoria de vosaltres, a més d'altres persones que també esteu acompanyant en aquesta inauguració del curs d'un projecte nou de facultat, el projecte ProRies, que ara us explicaré una miqueta de què va, i que ha estat molt vinculat al dia d'avui, un dia també molt especial, el dia en què celebrem la professió docent, a la figura del mestre, i de fet avui ens acompanya una mestra de referència aquí a la ciutat de Lleida, que aviat coneixereu, sense spoilers encara, que també us aportarà coneixement i experiència de molts i molts anys. Sempre diem que a la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social tenim un neguit molt gran d'obrir-nos al món, d'obrir-nos a la ciutat, d'obrir-nos al territori, d'obrir-nos més enllà del que són les portes, les parets de la facultat. I sempre busquem aquest contacte amb la realitat, contacte amb la professió real, contacte amb el coneixement més pràctic, i busquem sempre estratègies diverses per poder fer aquestes connexions que puguin complementar els vostres estudis, en aquest cas de magisteri de mestre. I a la facultat, en aquest sentit, ha anat organitzant durant els darrers mesos i anys jornades, activitats, propostes diverses per poder fer aquests vincles entre, podríem dir, l'entorn més teòric de la universitat i el món més pràctic, més professional que el tenim fora d'aquest centre, principalment. I en aquesta línia, un dels projectes que amb molta il·lusió hem anat preparant durant els darrers mesos, pràcticament un any ja, és el projecte ProRies. És el projecte que pretén compartir coneixement, per dir-ho amb unes paraules més senzilles, entre generacions diferents. El nostre objectiu és crear un centre intergeneracional a nivell de territori, a nivell de ciutat, i començarem poquet a poquet amb aquesta primera mirada més interna, més a nivell de facultat, un projecte que hi col·laborem diferents persones en el seu disseny, en el seu desenvolupament, i aquí agrair al professor Fidel Molina principalment i al professor també Joan Taüll, companys, docents, professors de molta rellevància i recorregut també aquí a la facultat, que amb la seva mirada i experiència justament en aquest context intergeneracional han aportat i han ajudat a que aquest projecte tiri endavant i es pugui desenvolupar. ProRies pretén exactament el que acabem de dir, compartir coneixement, compartir experiències, compartir vivències, compartir idees entre persones d'edats i generacions diferents. Per posar un exemple, les persones ens anem fent grans, ens n'anem jubilant i anem acumulant moltíssimes experiències, moltíssimes vivències, moltíssim coneixement que moltes vegades queda rellevat en un moment de la vida en el que ja et desconnectes de la teva professió, del teu entorn més professional, i moltes vegades hi ha el risc que aquest coneixement es pugui perdre. En aquest sentit, l'interès és que hi existeixin aquests vincles entre aquestes persones que han acumulat un coneixement i un recorregut professional molt llarg i que puguin contribuir a les persones més joves, més novells, més incipients en la professió, i al revés també, que les persones més joves, més novells, també ho pugueu contribuir amb les vostres pròpies experiències, les vostres pròpies mirades, a que aquest coneixement conjuntament s'enriqueixi. I aquesta és una mica la filosofia d'aquest projecte ProRies, que aquest curs 2024-2025 s'inaugura amb aquesta activitat d'avui. A banda de l'activitat que avui tenim, hi haurà més propostes, seminaris, conferències, jornades, TFGs i TFMs que també estaran singularitzats amb aquesta mirada intergeneracional, que completaran una mirada més global intergeneracional en aquesta facultat. Jo sempre us animo a que ens seguiu a les xarxes, a la pàgina web, que és on comuniquem més activament el desenvolupament de totes aquestes propostes, que ens seguiu molt de prop, perquè FEPS-UDL, si no esteu encara seguint-nos, perquè és el mitjà que vosaltres utilitzeu més i que nosaltres esteu utilitzant també ara més freqüentment per poder comunicar-vos amb el que és la comunitat universitària. I avui celebrem el Dia del Mestre. Celebrem el Dia del Mestre d'una manera també molt especial. Celebrem el Dia del Mestre amb aquesta mirada intergeneracional, amb un dia en el que compartirem generacions diferents i aprendrem de generacions diferents en què consisteix
d'aquesta professió, què implica aquesta professió, què aporta a la persona i a la societat aquesta professió, i amb un plaer enorme presentar-vos a la professora, mestra Núria Cardet, de l'àmbit de les matemàtiques principalment. Ara després us faran una miqueta un resum més de la seva trajectòria, que, com diu aquí el títol de la seva ponència, Camí d'una vida, ens explicarà i ens compartirà el que ha suposat la seva vida com a docent a l'escola primària principalment i també a l'escola o a la secundària, més al final de la seva carrera professional. Que estigueu molt atentes, molt atents, que estigueu participant activament, que es tracta d'una jornada on no només hi haurà un moment d'explicació, sinó que també tindreu oportunitat per compartir, per expressar-vos, per preguntar dubtes, i després també un moment fins i tot més social, i agrair en aquest sentit també al Consell de l'Estudiantat, que s'ha implicat moltíssim també en aquesta activitat, agrair-los molt sincerament aquesta mirada, a l'Aleix, a la Maria, que estaran per aquí, no sé, no et veig Maria, no sé si ha pogut venir, que han ajudat a que això tingui sentit, tingui lloc, i a més em sembla que hi ha fins i tot una miqueta de menjar més tard al llarg del matí perquè pugueu afavorir aquest diàleg entre les generacions diferents que avui us trobeu aquí. Moltíssimes gràcies, ara dono pas a l'Aleix, company vostre, company també del Consell de l'Estudiantat de la FEPS, que anirà conduint l'acte. Gràcies i molt bon dia. Se sent bé? Sí? Doncs, el meu nom és Aleix, soc del Consell d'Estudiantat i una mica de presentador de l'acte, després avui serà el moderador de la taula rodona. Per tant, ara bàsicament anem a presentar la del dia d'avui, Núria Cardet, que podríem descriure-la com una mestra en majúscules, perquè té molta experiència, i per saber una mica més de la ponent, explicar-vos una mica la seva trajectòria en 2 minuts. Va estudiar Magisteri a Lleida, diplomada en professora d'Educació General Bàsica per l'Universitat Autònoma de Barcelona, amb l'especialitat de Ciències. A part, anys més tard, va obtenir una segona diplomatura amb especialitat de preescolar. Per si això és poc, després va dir que estudiar una mica més. Doncs va fer un postgrau en didàctica de les matemàtiques i de ciències experimentals i, a més, com ara us explicarà ella, ha rebut i impartit molta formació a mestre. Ha treballat en totes les etapes educatives d'anys i ha estat coautora de llibres de text. Ha fet alguna publicació a la revista Guix i, sobretot, ens agrada que ha estimat la seva professió. Ho ha donat tot pels futurs alumnes, persones d'aquest. Així doncs, sense més preàmbuls, un aplaudiment per la senyora Núria Cardet. Ara? Val. Sí? Em sentiu bé? Fantàstic. Doncs que estic molt contenta d'estar aquí perquè he estat molt feliç fent de mestra i us envejo una mica d'estar aquí. Però reconec que ja he fet el meu camí i que he de donar pas. Resulta que jo no he estat mai desvinculada de la UDL perquè sempre he estat en grups de l'ICE, en grups de treball. Actualment encara estic al GREP amb la Maria Car, amb la Estrada, amb l'Ivan i altres companys, mestres. Per tant, i a més també he posat el nas. Molt bé. Sí? Gràcies. A més també, a nivell de professors particularment, he fet alguna inclusió. Per exemple, amb el Manel, amb el David, coses de ciències. He virat més cap a les ciències i les matemàtiques, però quan era com vosaltres, llavors ja sabia que viraria cap a les matemàtiques i les ciències, però no m'he aportat una mica a la vida, us heu de deixar portar, és un fluir, és un fluir més el ser de mestre. Jo us felicito per haver triat aquesta professió que és autèntica, que omple, que pot canviar el món i que s'espera molt de vosaltres. Penseu que els mestres són molt importants, perquè, com ja diré, al final ara rebo molt més ara que quan era mestra.
Ja heu vist la Marina, per exemple, que em representa, que és companya vostra. Ara rebo, a Llumbai trobo gent que recorden de mi, que potser jo no me'n recordo gaire d'ells. Per tant, us felicito per haver triat aquesta feina. Sigueu benvinguts i tant de vol que us digui, us ajudi a estar més convençuts i a donar-ho tot per aquesta feina que heu triat. Els professors també ajuden, del tot, però la llavoreta l'hem de portar, la portem a dins. Passem. Jo soc la Núria, estic casada, tinc 2 fills, que els 2 estan de professors, un mestre i l'altre professor, o sigui que han degut veure que he estat feliç perquè m'han copiat. Mireu, jo soc de Montoliu, a casa meva teníem una botiga. A la botiga jo penso que allí em vaig fer una mica mestra, a part del meu caràcter, que és un caràcter sempre de servir, d'ajudar. Penso que tots els mestres ho som, si fa o no fa. No us penseu que em vull posar cap medalla, Penseu que jo crec que el 95% dels mestres som així, més o menys. Llavors, mireu, a casa meva teníem la balança, una balança d'aquelles redigitals, ja veieu com era la balança de casa. Al taulell hi havia marcat el metro i el mig metre, perquè venien vetes i fils a metros. Posava colònia a granel amb onces, mesuràvem amb onces. Tenia el calaix, havia de tornar al canvi, però això des de ben petita. Teníem la central de telèfons, allò d'enxufar i de trucar. I després el meu pare era electricista. Miràvem comptadors amb la llum, amb la llanterna, anàvem a mirar els comptadors i fèiem les factures de la llum del poble de Montoliu, sense ordinador, sense res, a mà, tot a mà, restant, multiplicant. Jo penso que m'he fet mestre allí, però sense saber-ho, sense saber-ho. Perquè resulta que penso que tots som únics i tot el que fem ens serveix per alguna cosa. Jo, de petita, ja semblava que volia ser mestra, però em vaig fer un fart de treballar. Com sempre, la cultura de l'esforç és molt important i tots hem hagut de treballar per guanyar-nos els estudis. Ara i abans. Jo era la gran de 3, quan érem 3 germanes, i m'he fet un fart de collir peres, d'anar a embalar la cooperativa i, a més, feia molts repassos. Al poble, quan anava a l'escola del poble, vaig tindre una mestra que era mestra de la meva mare. Us l'imagineu? Era una senyora baixeta, en monyo, negra, sempre anava negra, i d'aquella senyora jo recordo coses bones. No tothom, però jo sí que me vaig emportar coses bones. Perquè aquella senyora, jo devia ser una mica torra, i deia, ja he acabat. I la senyora Elvira, es deia doña Elvira, doña, abans ho dèiem doña, doncs deia, Núria, haz los problemes de Ondina, que tenia 2 o 3 anys més que jo. Jo penso que el fer coses de més grans és una atenció a la diversitat, perquè si no hagués estat una mosca collonera. I llavors me feia fer lo d'altres, i això, doncs, jo ho vaig valorar això perquè els meus pares després me van portar a les dominiques. A les dominiques, mireu, us he portat el primer llibre de matemàtiques de les dominiques. Mireu, sembla d'universitat. Fixeu-vos. 5è, 10 anys, a les dominiques, el meu llibre de matemàtiques. Portar-lo de matemàtiques perquè ja veureu que he virat cap a les matemàtiques, però bé. A les dominiques vaig fer molts repassos a les dominiques. A les hores d'estudi, després de dinar, fent cua, perquè s'havien de menjar el menjar que no m'agradava al menjador. A canvi del que es mengessin el que no m'agradava al menjador, que jo era molt maniàtica, doncs fer repassos. Així em guanyava la vida i anava contenta a l'escola perquè jo tenia un patí gros amb el menjar. Llavors allí vaig començar a fer música, total que tinc molt bon record d'una professora de matemàtiques, l'hermana Pajarito, li dèiem Pajarito perquè també posàvem mots als professors, a l'hermana Pajarito, que sempre em deia, Núria, les matemàtiques són una cadena contínua de verdades lògiques. Jo allí m'ho apuntava. I aquesta frase fins i tot la vaig posar a la primera, que encara me'n recordo ara, quan vaig arribar al magisteri, la primera activitat que em van manar va ser una redacció de qui era jo. Bé, de qui era cadascú. I jo vaig començar la frase dient soc un punt vital. Si mires des de dalt d'un avió, no veuràs res. I continuava, ja no me'n recordo com continuava, i sé que vaig posar aquesta frase de la Pajarito, de l'hermana Pajarito. Em van començar a agradar les matemàtiques i al final vaig decidir marxar de les dominiques i me'n vaig anar al Joan Oró. Al Joan Oró
Doncs, ja, molt bé. Mireu, he anat posant uns núvols durant el Power per dir-vos que he anat trobant persones al camí que m'han acompanyat i que m'han ajudat molt. Amics, companys de feina, altres no, no us penseu que tot han set flors i violes. Però les he volgut destacar perquè penso que a la meva vida són molt importants. I anar fent repassos, anar fent repassos, estius, tal. I a veure si us he de dir res més. Vinga, total, que som únics, tots, jo i vosaltres, cadascú som únics. Començo magisteri, ja de ciències. Llavors, en aquell temps hi havia de ciències, preescolar, de llengües, podies triar anglès o castellà, i hi havia socials. Jo vaig triar ciències, érem més de 500, aquest edifici és el de la luminosi, ja està derruït, aquí vaig començar a estudiar magisteri, professors molt bons, algun no tant, com a tot arreu us trobareu a la vida. Per un professor vaig perdre el cabell, els meus nervis. No us penseu que ho he tingut fàcil, ni ho tindreu, però sereu molt feliços en aquesta professió. Doncs aquí a Magisteri ja està, trobo la Carme, que és una altra amiga, i el José Goltano de l'institut, que també és mestre, i me n'anem cap a Magisteri. Aquí fem ciències i durava 3 anys la carrera. Les pràctiques només se feien 4 mesos seguits al darrer any. Jo el vaig fer al Joan Maragall de la Bordeta, que aquí hi ha una amiga, una companya, que quasi ets companya meva ja, si sou quasi mestres, que vaig anar allí. Allí la veritat és que vaig ser molt feliç. Els mestres que vaig trobar fent-me pràctiques no sabien català, perquè abans se feia tot en castellà. Jo recordo que la Rosa Galzeran, a quart, me diu: tu saps català? Fas faltes d'ortografia, perquè les faltes d'ortografia són sagrades. Fas faltes de... Dic, no, jo no en faig, ja havíem fet català i tal, i diu, doncs la classe català me la fas tu. I, quan la gent confia en tu, trobareu gent que confiarà en vosaltres, aprofiteu, hauria pogut dir, no, és que jo no ho he fet mai, llanceu-us, si equivocar-se és de sàvies, vull dir, us heu de llançar. Total, que faig magisteri, memòria de pràctiques, us l'he portat. Després ho deixaré aquí baix, el que he portat, per si ho voleu veure. Amb màquina. A màquina. Si t'equivoques, tornes a començar. Sí. Mapes, fotocòpies, poques. Paper vegetal per a fer els mapes de l'escola. Els organigrames, papers, perquè en aquell temps ens feien fer organigrames, serveixen o no, en aquell moment me van servir. Total, me van posar molt bona nota d'aquest totxo. No li vaig voler posar memòria, tothom posava memòria. Jo vaig posar a l'escola primeres experiències. I després la mireu, que us farà gràcia, perquè és un tostón. Els meus fills els dic, mireu què vaig fer, i ni se la miren. Però, en carinyo, perquè, clar, veuen el que és, no? Bé, vaig a fer la memòria, el pràcticum, acabo magisteri, ja soc mestra. També és cert que va haver, ja us ho he dit, un professor que no tant, que m'ho així, però que no passa res, endavant, no us desanimeu, sempre endavant. Bé, i quan soc a magisteri, faig una programació, que avui l'he portat i me l'he deixat, o sigui que no l'he portat, que em determina. Mireu, allà on hi ha una estrella vol dir que és un canvi important a la meva vida. Aquesta programació de la multiplicació, la Maria Rúbies, jo avui, abans de començar, he pensat en la Maria Rúbies i li he demanat que em surti bé, Maria, dona'm un cop de mà. Aquesta programació és la que me va fer virar del tot. La Maria sempre em deia, quan vaig veure aquesta programació vaig pensar, aquesta noia serà bona mestra. I mira, no sé si ho ha estat per la Maria o per l'Assumpta també, perquè l'Assumpta també m'ha ajudat moltíssim. Doncs aquí estic. I no sé si ha estat bona, puc ser millor, Dissabte estava en un curs a Cambril, en una escola de perfeccionament de matemàtiques que es titulava Mates per emportar. Dic, jo me les emporto a casa perquè a l'escola ja no les puc portar. Però jo hi vaig anar. O sigui que aquesta programació de la multiplicació em posa al lloc. Determina. Ja soc mestra?
ja soc mestra. En aquell moment hi havia una cosa que es deia, hi havia un protocol que es deia accés directe, que si aprovàvem amb molt, molt bones notes i no havíem suspès mai res a la nostra vida i teníem molt bona nota de la selectivitat, hi havia uns certs condicionants, podíem obtenir accés directe. I això vol dir que no havíem de fer oposicions. Tranquils. Ho vam suar, Els 4 o 5 o 6 que érem d'accés directe, us asseguro que per això em va caure el pèl, perquè hi havia un professor que no em posava la nota que tocava. O sigui que, res, un any sense feina. Vosaltres també us hi trobareu, no serà un any, us cridaran per una substitució, no us desanimeu, feu cursets, prepareu. Abans no hi havia res telemàtic, feia un munt de quilòmetres, igualment anava a Barcelona amb un curset que havia sentit, o sigui que abans no he recollit el fruit, s'ha de sembrar molt. Aquell any què vaig fer jo? Mireu, me vaig treure el títol de mestra de català, que no el tenia tothom. I després, aquí he posat això, coses aquí, que a la millor potser entendreu que no hi pegue gaire, però és perquè me'n recorda del que us vull dir. Importància dels coneixements. És molt important. Un mestre, no tothom pot ser mestre. Que m'agradin a mi molt els nens no vol dir que sigui una mestra o una bona mestra. He de tindre coneixements. Ara, últimament, el Gregorio Luri sempre va amb un velcro, veieu que m'he posat aquí velcro perquè el cita, perquè diu, els coneixements és allò que s'enganxa, vull dir, per a construir necessitem totxos, necessitem saber coses, és molt important el llenguatge. Jo he virat cap a les matemàtiques i les ciències, però és que el llenguatge és importantíssim. Jo m'he tret el títol de català C o D, no sé, l'últim, fa poc, perquè trobo que és molt important el llenguatge i l'oratòria i saber parlar. Jo, quan avui havia de vindre, m'he pres una tila. No passa res. He xerrat moltes vegades davant de gent, però m'imposeu perquè penso que ho he de fer bé, que m'ho he preparat, i al final dic, bueno, m'ho he preparat, no? Doncs que surti com surti. Però aquell neguit el tinc ara, estic tipa de fer-ho. I sobretot les reunions de pares. Després us donaré 2 consells, si voleu, per les reunions de pares, que no mengen a ningú els pares, però que ens posen a 100. Bé, llavors, què vaig fer aquell any també? Doncs aquell any la Maria Rúbies va aparèixer un llenguatge de programació amb ordinadors, els primers ordinadors, que eren uns mamotretos enormes, que es deia, un programa que es deia Logo. Logo era una tortugueta que l'havies de programar. El que ara feu a robòtica, amb els legos i tot això, que veig els meus fills que ho fan, doncs penso, mira, jo ho feia amb una tortugueta, això. Ho feia al passadís, avança 4, gira a la dreta, 90, avança 4, per fer el quadrat, no? Repeteix, ho fèiem en anglès, no sabia res d'anglès, vosaltres sou experts, però ni idea. Jo era de francès i, a més, el logo anava en anglès. La Maria Rúbies s'ho estudiava a la nit, perquè això va arribar, em sembla, d'Anglaterra. S'ho estudiava a la nit i l'endemà, a 3 o 4 mestres que el Gaietà Valls, en aquella Carme, el Tano, en aquella Carme que us he posat, i a mi mateixa, ens formava, anàvem allà a la facultat, al seu despatx, ens formava i ens feia creure que en sabíem molt. És el que us vull fer creure vosaltres. Tots en sabem molt d'alguna cosa. I si no, ja n'aprendreu. Ni un temps. Bé, total, que quan us espereu una substitució no el perdeu el temps, no us desanimeu. Busqueu cursets ara per internet, es pot fer de tot. Però bueno, també en mesura, que també s'ha de viure, jo també he viscut molt, Vinga. Bueno, total, abans de començar a fer de mestra, mireu, us he posat aquí 2 fotos. La primera formació que vaig fer com a formadora a Viella. La Maria Rubis m'envia a Viella a l'estiu del 84 a fer logo. A mi, a la Carme, i al Tano l'envia a Mallorca. És l'únic paper que tinc conforme vaig ser formadora d'aquella època. Màtica, quan ara tots em doneu 1.000 toms, no 1.000. Aquest és el curs que vaig anar aquest dissabte passat. O sigui, he ficat el primer i he posat l'últim. Aquell el vaig impartir i aquest l'he rebut, a Cambrils. Matemàtiques a la butxaca, matemàtiques per emportar. O sigui, els coneixen. Deixo mirar el paper. Bé, el que té aquesta feina d'important és que podreu sempre demanar ajuda
sempre podreu millorar, sempre podreu treballar en equip, hi ha molta formació, aneu triant el que us interessi, però feu, val la pena, perquè després ja us dic jo que és guai del Paraguai. Primera substitució, estrella, soc mestra, faig de mestra, em truquen i em diuen cap al General Britos, ara es diu Riu Segre, abans se deia General Britos. Primera mestra, m'estreno i allí trobo la Paquita, una amiga que encara ho és ara, és de Borges, per si algú és de Borges. Trobo la Paquita. Mestra, sabeu qui va vindre el segon dia que era de mestra? L'inspector. L'inspector. Inspector. Estàvem en una democràcia plena de dictadura encara i me feia una por l'inspector. Primera nit sense dormir fent de mestra. Demà vindrà l'inspector. Un senyor alt, gros, senyor Rúbies, pels que som de la meva edat. Senyor Rúbies, abans hi havia 6 o 7 inspectors a la província de Lleida, ara n'hi ha 44 o molts, però abans ens coneixíem tots i ja m'havien avisat. Si toca aquest, ojo, me va tocar aquell. Me va tocar aquell, el Rúbies. I me diu, ve a la classe i me diu, mañana venga castellà tot, mañana venga inspección. Arribo a casa, encara festejava, i li dic a casa, plegaré, no és per mi això, ja no ho faig bé. Vaig cap allà i em diu, ¿qué método de lectoescriptura utiliza? Jo, el silàbico, el palau, el que havia pres jo i el que havia vist 2 dies que hi havia el llibre allà a la classe de primer. I em diu, ¿lo entiende este método? I jo vaig dir que un poco. He estat molt poruga sempre, Això és que us animo a ser més valents. Vull dir, he estat valenta de grandeta, però de petita no preguntava gaire, no parlava gaire a classe, una mica de vergonya. I aquell inspector me va explicar el mètode silàbico. Allí a Blondel me va fer anar, que abans inspecció era Blondel, me va fer anar a Blondel i vaig sortir d'allí i vaig pensar, bueno, ja ho faré. Els inspectors hi són per ajudar, això també us ho vull dir. Aquell va ser una mala experiència, però al final va ser bona. I me vaig adonar, volia donar les gràcies al Rúbies, perquè em vaig adonar que d'infantil, o sigui, d'ensenyar a llegir no en sabia. Havia après durant la carrera, però com que havia fet més ciències, no havia fet preescolar, i vaig pensar, i si tinc fills, com els hi ensenyaré a llegir? A veure si una mestra no sap ensenyar a llegir. I vaig pensar, quan puga, faré una altra diplomatura. I ho vaig fer. Però aquí em vaig adonar que havia de millorar en molts aspectes. Passo i em caso. El primer any de treballar, claro, ja me caso, marit molt bé, que m'estime molt, que tot ho trobo bé i que faig el que vull, amb respecte. El respecte és una paraula que l'hem d'utilitzar sempre. O sigui, no em diu mai, ja tornes a fer un altre curset, ja tornes a marxar, en què hora arribes? Això és un gust per una mestra que soc un col·legià. I per tant m'ha anat molt bé. Neix el Miquel, després el Josep. Bé, jo penso que em tocarà molt a prop de casa, perquè com que tinc fills, hi ha moltes injustícies també, ja ho veureu, que en trobareu d'injustícies quan sereu mestres. En Quer no té tants estudis com jo i li han donat una plaça més a prop. Bueno, això, xiquets, anem-hi. Però al final, i allí on aneu trobareu bones persones i trobareu que heu après alguna cosa. Total, que jo em pensava que em tocaria aquí i em toca a la Granadella. Superbé. Primer i segon, a la Granadella. Aquí boira espessa, allà dalt feia sol. Guai. Tot l'any a la Granadella. Molt feliç. Parassadíssima del Miquel. L'any següent, Bovera. Cap baix a Bovera. Molt bé, superbé. 13 alumnes a Bovera. 5è, 6è, 7è i 8è. Me diu l'inspector, tots venen de tant en tant i està bé perquè ajuden. L'objectiu d'un inspector és ajudar i us ajudaran. Demaneu-li, si mai teniu un problema, en lloc de segons en qui anar, comenteu al director si us escolta, perquè hi ha directors de tot, també us trobareu de tot. Si no, l'inspector, feu-vos els d'aliats. Si treballeu, us podreu aliar en qui sigui. Bé, això, 5è, 6è, 7è, 8è, 13 alumnes. Li dic a l'inspector, la història no me la sé. La història de 7è i 8è
no me la sé. Me diu, pues se l'estudia a la nit. Pues i tant, que me l'estudiava a la nit. Dic, que l'educació física? Dius que l'educació física? I me diu, fàcils fer futbol. M'ho va dir l'inspector. Fàcils fer futbol. Com que tenia l'Anna Morós, que era molt canyera de futbol, doncs els mateixos alumnes eren de segona etapa i de cinquè, me van ajudar moltíssim. I molt bé. Sabeu quants mestres han sortit de Bovera? 4 mestres, una professora de matemàtiques i una professora d'informàtica. Per mi això és que és un regal quan me trobo les de Bovera. Bueno, la pobreta ja va morir, la Imma Amorós. Doncs és que estic tan bé. Els mestres sembrem, fem com els pagesos. No sabem quan recollirem el que sembrem, no ho sabeu. Però segur que recollireu el fruit que sembreu. I per tant, cap a Bovera. I sabeu què va passar després? Doncs el gran ensurt. M'entero, ni internet, ni mòbils, ni tot això. Un dia vaig pel carrer a l'estiu pensant que tornava a Bovera, més feliç que Pasques, i em trobo pel carrer i me diuen enhorabona, t'han donat la definitiva, a resultes. No sabia ni què era resultes, perquè quan surts de magisteri saps poc. No sabia ni que hi havia reduccions de jornada, no sabia res, treballar. I em diuen, si t'han donat Olesa de Montserrat, i jo, de Montserrat, un fill petit. I jo, me va caure l'ànima als peus. Me vaig a ensenyament i parlo amb el delegat, el senyor Varela. Temps, potser algun de vosaltres l'ha tingut de professor al Gili després. I plorar, com vaig plorar quan me van donar Olesa de Montserrat, no ho sap ningú. Vaig fer tot el que vaig poder per baixar a Lleida. Vaig veure que era una injustícia. Companys meus també d'accés directe estaven a l'annexa, al Pràctiques 2, abans era l'annexa femenina, allà al costat de Magisteri. I jo vaig anar i vaig dir, però és que jo també ho soc. I em van dir, vostè no té el català, que sí que el tinc. I vostè no és formadora de logo, que sí que ho soc. Però res, me va tocar anar a Olesa de Montserrat. A Olesa de Montserrat, cotxe patera, pis patera, el nen petit, no se me va ocórrer de demanar ni una baixa, i plorava molt, però bueno, mira, pujava i baixava, a les 6 del matí marxava, a les 5 quan sortia de la classe d'Olesa vaig pensar que els nens d'Olesa no tenien cap culpa de que jo fos de Montoliu de Lleida. I llavors, allí vaig veure que hi havia moltes injustícies, però bueno, te n'acabes fent el pes, i allí vaig trobar la meva salvació, la Bene, una companya que encara ho som ara, i que em va ajudar moltíssim, me portava a esmorzar molts dies, i em deixava parlar dels meus fills, aquestes coses. Me van dir que fes un projecte per tornar a Lleida. I sí, vaig fer un projecte, la Maria Rúbies, una altra vegada, surt a la meva vida, li dic, Maria, que m'han enviat a Olesa de Montserrat. I em diu, vam fer un projecte d'això del logo, amb el logo, vam fer un projecte, el vaig presentar a ensenyament, i quan ja l'havia presentat a ensenyament, el senyor Varela em diu, no et serveix aquest any, per l'altre. Diu, has d'estar 2 anys de definitiva. Va plorar allí davant del Varela. Això no pot ser, no sé què. I llavors diu, que estàs de Montoliu, I al final me van donar el Pràctiques 2. Vaig entrar i vaig substituir amb una professora de matemàtiques, la Teresa Ribes, que se n'anava, passava a la política. Benvinguda política! Vaig poder entrar jo al Pràctiques 2. Allí vaig estar a segona etapa, 6è, 7è i 8è. A segona etapa, com que l'escola de pràctiques era la Pràctiques 2, era l'annexa femenina, doncs fent proves, la Maria Rubis, Assumpta Estrada, fent el desplegament curricular del cicle 12-16 anys de matemàtiques. I jo ho feia. Això ho he trobat ara als papers, quasi no me'n recordava. O sigui, ja era quan havia de sortir la LOCSE i, bueno, total que va estar per allà al mig. M'hi van posar aquestes referents, aquests guies que vaig trobar pel camí. El logo també em va ajudar molt. El teatre. A cada escola que he anat, per a cohesionar la classe, obreta de teatre. Funciona la mar de bé. Aquí al Pràctiques vaig fer les armes de bagatela, superbé. També, quan sireu mestres, potser sireu d'algun equip directiu, poseu-vos-hi. Jo vaig ser secretària, perquè tirava cap a les mates, però ho fèiem tot molt conjuntament, la directora, la Loreto, la cap d'estudis, la Josefina. Pares, primera reunió al Pràctiques, us ho explico?
Vol que us ho expliqui per si a cas? Arribo al Pràctiques, novella, feia 4 anys que era mestra, una sala de professors enorme. Clar, l'escola de Pràctiques, les annexes ja eren escoles una mica pejilles, no? Vull dir, aquestes escoles que ja sabem tots, hi ha escoles d'una manera, escoles d'una altra. Arribes allí, els pares tots, pares de 6è, 7è, 8è, tots, amb una enorme, tots pares. Jo havia mal rotllo, jo no ho sabia, entre uns mestres que van fer marxar un grup de pares i els mestres que vam tornar no sabíem que havia hagut mal rotllo, i un pare, una família, s'aixequen allà darrere d'una columna i diuen: hi ha una mestra de matemàtiques que no corregís res. I a més, fa anar la calculadora. A on arribarem? Aquesta era jo. No els hi vaig veure la cara, aquests pares, perquè estaven darrere d'una columna, però això és així. Me vaig posar a tremolar com una fulla, era tutora de 6è. Llavors era la reunió general que feia l'equip directiu, el que encara es fa ara, i després t'emportaves els pares a la teva classe. Me'ls emporto a la meva classe. Si sapiguéssiu com me tremolaven les cames, pensava que ara me deixaran verda. Mare meva, com ho faré? I arribo a la classe i no sabia com començar. I tots els pares allí ple, perquè venien pare i mare. I aquells se veu que no van vindre. Es veu que els va agafar tanta vergonya d'haver dit, o algú els va dir, no hi vagis. Però jo no sabia quina cara feien. I després va haver uns pares, els Petanàs, el Barceló, el Javier Echarte, que me'n recordaré sempre, que me van dir: senyoreta, me van veure tan jove, diu, nosaltres confiem en tu, comença. Confiar. Vaig començar, vaig estar superbé. Els pares, els Petanàs, els vaig tindre 8 anys de tutora. Vaig tindre primer la Meritxell, 6è, 7è, 8è, el Sergi, 6è, 7è, 8è, i el Joan, 6è i 7è. 8è vaig marxar i vaig ser 8 anys al Pràctiques. Quan venien a les tutories els deien: no cal que vingueu, us diré el de sempre, perquè a la reunió general, a les tutories sí, però a la reunió general deia: us diré el de sempre. Si sempre 8 anys uns pares els he tingut de tutors. No vaig fer cap caragolada fins després de fer de mestre. Ara sí que vaig a la seva torre i faig caragolades. Però els pares, no tingueu por dels pares. Si feu la feina ben feta i treballeu, defenseu-la. Ara, per exemple, vaig a alguna escola a fer formació, ja ho veureu, i per exemple, hi ha mestres que estan molt preocupats per lo de l'Innovamat i tal i qual. I els dic: si vosaltres esteu convençudes, defenseu-ho. Si no esteu convençudes, canvieu. Els experts som nosaltres, som els mestres. De la nostra feina en parla tot Cristo. Però no en saben tant com se pensen. Ara perquè no tenim temps, però si algun de vosaltres un dia vol quedar amb mi, farem una conversa més petitona i us explicaré el que vaig dir de la calculadora, que per cert me va ensenyar, diu la Maria José Gros, me va dir: quan te diguin això, dis això. I jo, claro, jo deia el que em deia la Maria José Gros. O sigui, que s'aprèn de tothom. Vaig ser molt feliç. Quan estava al Pràctiques va néixer el petit, va néixer el Josep. I, mentrestant, vaig fer... feia molta formació, i ficat no hi havia mòbils. Vaig col·laborar amb la Maria Rubis una altra vegada a fer llibres de la IDB, amb la Carme Sans, aquella que havíem fet magisteri, amb el Pere Cairó, també, de Soses, per ser el gust de Soses, i els meus fills els van utilitzar. Et queda com un regal que els teus fills utilitzin. També us he de dir que quan els fèiem amb la Maria, jo donava el pit al petit, els escrivíem amb la Carme, coses així, també una mica de friquis, també n'han fet. I jo m'ho he passat molt bé. Llavors va ser, com que ja tenia... vaig traure'm la diplomatura de preescolar i el postgrau que us ha comentat el company. I hi ha un llibre que destaco i que a mi m'ha ajudat molt i que per això no hi he posat l'estrelleta, és raro. És aquest, Motivar para aprender en l'aula. Aquest a mi m'ha donat molts recursos com a mestra. Val la pena. És un llibre antic, és del Ian Gilbert, però jo aquí vaig descobrir... Jo penso que he estat una mica diferent, mestra, després de llegir aquell llibre. Bé, me'n vaig al Carràs, 8 anys al Carràs, entre el mig al sindicat, un any al sindicat. Al sindicat espavileus, formeu part del sindicat, moveu-vos,
no és per fer propaganda ni molt menys, que ara ja no ho soc, però els nostres drets laborals cada any estan més, perdem més valor adquisitiu, els mestres, o sigui, que de tant en tant mos hem de moure, xiquets, perquè si no, jo vaig tindre sort que l'any que mos vam moure els mestres estava a Olesa de Montserrat i vaig fer totes les vagues havides i per haver. I així podia estar a Montoliu amb el meu nen. No vaig cobrar un duro, vaig perdre, no vaig perdre, vaig deixar de guanyar molts diners perquè vaig fer totes les vagues. Em van anar bé i a més penso que en aquell moment van ser útils. Estic al Carràs, allà m'emporto les Anes, la Carme, que està allà al darrere, a punt de marxar, pobra que de marxar, la Carme, i quan estic allí encara faig més formació, però no la faig a Lleida, no. Sabeu on la vaig a fer? A Girona. Demano permís al director i me'n vaig a la Maria Antònia Canals, que ara va morir l'any passat, és una senyora que, una crac dels materials de matemàtiques, i me'n vaig al Gamar a fer cursets, jo a rebre'ls, o sigui, jo formava part del grup perímetre de Girona i perquè a Lleida no hi havia vidilla matemàtica, diguem-ho així. I després, jo que no havia fet oposicions, em demanen de fer de presidenta de Tribunal d'Oposició. Generalment els presidents de tribunals d'oposicions són inspectors, però aquell any devia haver... Em falta inspectors i ho van dir amb algun mestre, m'ho van dir a mi. M'ho van dir un any, vaig dir que no, m'ho van dir un altre any, vaig dir que no, i el tercer any vaig dir fes-ho. Perquè em sentia una mica malament de fer presidenta d'un tribunal d'opos sense haver fet oposició. Però al final ho vaig fer i vaig pensar, fes-ho bé. Ho vaig fer, jo penso que bé. Penseu que abans, al tribunal que jo tenia aquí a Lleida, es van apuntar 120 opositors. Només se van presentar el primer dia ja 75, o sigui que molts s'esborren. No feu cas mai dels números. De matemàtiques sí, però d'aquests números vitals a vegades no gaire. 75 només. I després al final me sembla que eren uns 70 que havien d'opositar. I jo havia de donar, jo al meu tribunal, havíem de donar 5 places. Quan ara diuen, les oposicions, doncs xiquets, abans 5 places. Vaig patir molt, perquè volia ser justa, ho volia fer bé. A les del tribunal els deia, si coneixeu a l'opositora no se puntue. Si la diferència de puntuació és més de 2, se'n parla. O sigui, ho vaig fer molt bé. Ho vaig fer tan bé que quan vaig acabar les oposicions me'n vaig anar sola en un balneari, 4 dies. Us ho prometo, a Boí. Mira. Perquè els opositors van patir, però us asseguro que a la presidenta tant només. Una cosa que us volia dir, i cobres al cap de molt temps. Formacions, igual. De rics no us ho fareu fent de mestres, però sereu molt feliços. Vull dir, es viu bé, perquè tenim horaris com els fills, superbé, però no vulgueu ser funcionaris. Això és un avorriment. Si teniu cuquet, feu de mestres, que us omplirà i us emocionarà fins a l'últim dia. Total, que feu oposicions, no us escolteu a ningú, feu el que sapigueu, demaneu ajuda tantes vegades com vulgueu i endavant. Una altra estrella, pràctica reflexiva. Me demanen si vull ser formadora de pràctica reflexiva. Què és això? Doncs això és una cosa fantàstica. Es tracta de millorar els mestres analitzant-nos el que fem a partir de la nostra pràctica i en comú intentar millorar. Soc formadora de pràctica reflexiva, mos fan reducció de jornada, o sigui, només anava a mitja jornada a l'escola, allí conec a la Montse Torra de Barcelona. CECIRE és el centre de recursos del Departament d'Educació, en el qual trobareu molt material de tot, d'anglès, de matemàtiques, o sigui que un mestre, jo penso que quan sortiu de la facultat, heu de ja posar-vos al CECIRE. A mirar, no s'ha de... Molt bé, vaig al Batàrrec, ja m'atanso després del Carràs, la plaça 2 quilòmetres al costat de Montoliu. Montoliu no volia a Montoliu, no volia ser mestre al meu poble, els meus fills havien anat a l'escola, volia estar... Avui l'escola és una mica més gran. Jo comprenc els companys, els mestres, que volen estar sempre al mateix poble. Ho respecto perfectament, però el meu tarannà no és així. Jo he deixat un cul de mal seient i m'encanta haver-ho set.
Doncs vaig al Albatàrrec, l'escola vella, vaig el traspàs d'escola. Al Carràs també em va tocar canviar d'escola, també fem allò de fer paquets i tot això. A cada escola que anava canviàvem d'escola. I descobreixo els cigrons. Els cigrons, un dia, arrel de... que faig de cuinera, soc mama, soc esposa, i faig caldo, me van caure uns cigrons damunt del taulell i quan els plegava dic, ostres, estic fent triangles. Una mica friqui, això sí. Estic fent triangles i vaig pensar, mira, quants triangles puc fer si tinc tants cigrons? I sabeu aquesta pregunta, perquè els mestres ens hem de fer moltes preguntes, doncs aquesta pregunta me va donar peu que a Barcelona, al CSIR i al departament me diuen que ets la dels cigrons. Sí, perquè me vaig llançar a descobrir què es podia fer de matemàtiques. Vaig fer publicacions al Guix. M'ho van comprar fins i tot de Mèxic, una editorial que es deia Océano, no sé què, de Mèxic, i durant 2 anys me van pagar 70 euros i ja no m'han pagat més. Però he posat els cigrons perquè a vegades us heu de llançar a fer coses. No heu de fer sempre el mateix. No heu de fer sempre el mateix. Proveu, si us equivoqueu no passa res. Si els cigrons no m'haguessin funcionat no se n'hauria enterat ningú. Però com que m'han funcionat els he posat aquí. Si algun dia voleu fer cigrons en anglès, l'anglès el poseu vosaltres i els cigrons el poso jo, i la matemàtica. Bé, allí trobo l'Adelaida, una companya que m'emporto a moltes escoles, i tinc un gran disgust. Jo al Albatàrrec feia matemàtiques, era quan més publicava, quan més estava en contacte amb Barcelona. Arriba un any, l'1 de setembre, havia fet descobertes matemàtiques, era tutora de 5è i 6è, arribo l'1 de setembre i me diuen t'han tret totes les matemàtiques, no estaràs a primària, et posem a P4. No diré la paraula perquè és molt lletja, en anglès, però em va passar això. Me vaig quedar amb una cara de tonta, em va tocar anar a fer P4, vaig ser molt feliç, tinc uns alumnes a P4 que, és l'any que vaig descobrir que les matemàtiques més importants són les d'infantil, els millors mestres haurien d'estar infantil, els que haurien de cobrar més i anar pujant, els de primària també, ho sento, pels de la universitat. Però jo penso que a baix fem molt bona feina i que és molt important. Però no vaig poder aguantar més, vaig estar un any al Albatàrrec i vaig guillar, i vaig marxar. Vaig marxar i me'n vaig anar... A mi m'agrada molt fer xarxa, jo m'emportava companyes a fer xerrades de competències, llavors era l'època de les competències, confiar, copiar, transferir, doneu tot el que teniu. Núria, que em pots deixar això? Sí! Avui buscava llibres i no els trobava, dic, això és que els he deixat i no me'ls han tornat, però això ja ho sé de sempre. Molts cursets, tal, m'agrada que m'ajudin i acompanyo molts estudiants de pràctiques, molts. Ja com que vaig estar al Pràctiques 2, doncs allí els estudiants ens arribaven a xorro. Ens arribaven molts i a mi m'encantava perquè sou un glob d'aire fresc. Heu d'aprendre també dels mestres que trobareu grans a l'escola. Som una mica carques, però penseu que hem fet un gran esforç d'adaptació perquè ja ho veieu la memòria com la vaig fer i ara hi ha drive, connexions, el que convé i a més tinc ganes encara de saber. No sé per què em servirà, però ho aprofitarà el meu net. He tingut molts aprenents, ara en digueu aprenents. A mi m'agrada la paraula practicant perquè aprenent, jo també ho soc aprenenta vostra. Llavors, la nostra feina és una feina de voluntariat. I heu fet magisteri per fer les hores, 6 hores i cap a casa, doncs no aneu bé. Sempre, jo he fet moltes més hores de les que m'han pagat, però jo ho he agafat al revés, com un voluntariat. He dit, mira, en lloc de fer de voluntariat i d'anar-me'n aquí a cuidar no sé qui, doncs el meu voluntariat és ajudar, i és molt responsable. Me'n vaig a Països Catalans. Quan surto del Albatàrrec tan trista, doncs me'n vaig a Països Catalans, me criden a Països Catalans i em diuen, estan fent una escola nova, sabeu que es van crear les escoles noves, el Tonucci, el Parc de l'Aigua, ara no me'n recordo de la que hi ha allà dalt, al costat de l'Arnau, Ciutat Jardí, molt bé, i Països Catalans, me'n vaig i em toca muntar segon i tercer.
allí vaig trobar un ambient de companyerisme, bueno, ja l'havia trobat a molts altres llocs, perquè tu sempre t'ajuntes, pel caràcter t'ajuntes amb la gent que és similar a tu, que treballa com tu, que li agrada fer el mateix similar que tu, i per tant me'n vaig allà. Mireu, aquí, en aquesta foto que us he posat, són els meus alumnes de la Marina Cabanilles, fins aquí, que no... Els vaig portar per primera vegada a la universitat. Els vaig dir, jo us portaré cada any els meus alumnes, bueno, cada any, des que sóc més grandeta, intentava portar-los o a les jornades de la Maria, de l'Anna Gené, de ciències, o a les jornades de Lleimat, de matemàtiques, doncs jo m'agradava portar-los, perquè veguessin que hi han d'arribar tots, o hi poden arribar gairebé tots. I vam fer aquesta jornada, Aquí vaig començar a conèixer la Maria Ricard, que ja la coneixia del poble, però... I, senyors, de fer una línia d'escola, canviem-ho, perquè el que s'ha de fer és volum d'escola, perquè una escola és molt més que tot això. Bueno, que no tots són matemàtiques, no us penseu que només he fet matemàtiques, jo, M'encanten les ciències, el Manel, que l'he vist allí, la Terra paral·lela, bueno, aquí fent una cosa que no heu de fer, menys davant dels alumnes, jo ho vaig fer davant dels alumnes, és per demostrar la caiguda dels cossos, i aquests nens que els van portar aquí, al Congrés de l'Anna Gené, que vam estudiar, imagineu, les calories dels fruits secs. Quin fruit sec tenia més calories? I no en sabia res, no us penseu, per això us ho dic. Vull dir, si no en sabeu, ja n'aprendreu. Busqueu en qui us ajudi. Vinga. Bueno, i me'n vaig al Joan Maragall. Joan Maragall, ja feia temps que tenia la plaça definitiva al Joan Maragall, i arribo al Joan Maragall el primer dia i vaig a buscar-los a baix a la fila, tutora de 5è, i hi havia un nen i diu als altres, «Hala, nos ha tocado una vieja». Bueno, sí, era la gran. És una escola tan diversa, el Joan Maragall, però us vull dir que he fet les mateixes matemàtiques, les mateixes ciències, al Maragall i al Maragull i a tot arreu. A tot arreu els nens són iguals. A tot arreu podem treballar. Si tenim motivació, els escoltem, els comprenem, els respectem. Respecte també vol dir fer coses difícils, no fer coses fàcils. I, bueno, aquí al mig, veieu que hi ha com hi ha una catifa de Sierpinski, aquí al mig. És un projecte internacional que van participar països de tot el món i aquesta catifa, que és una cosa matemàtica, la vam enviar... Bueno, els nens, tot això ho viuen molt bé perquè a tot arreu pots matemàtiques. El panellet. El panellet me'l va portar un pare, jo sóc una forofa dels daus, se pot fer moltes matemàtiques en daus i anglès en daus. I un pare em va portar un panellet que havia donat a la seva filla de Països Catalans aquí, al Joan Maragall, me'l va portar per Tots Sants. Va fer un dau panellet i l'he trobat sempre tan bonic. Bé, confieu, continuo replegant amigues i ara us passaré el millor regal que m'han fet. M'han fet molts regals de mestre, ara no se'n fa tants, però penseu que les pulseretes, les anelletes, me l'han regalat al Carràs, eren molt regaladors, a l'Anexa, rellotges, mos feien regals, ara potser, ara no tant, però en aquell temps. Però sabeu quin és el regal més bonic? Aquest, us l'he posat aquí. Me permeteu que us el passa, no tot, perquè dura... Espereu, miro... Val. Vaig apuntar. No. Sota la pluja i el sol. Ja veureu de què va. Compartim aquest batec. Per recordar que cal pensar abans de parlar. Sota la pell els mateixos sentiments, perquè jo soc com tu. El millor regal. I tu ets com jo. Som els fills valents de la primavera. Per tants bons moments. I tenim el mateix cor rebel, perquè jo soc com tu. I tu ets com jo. De respectar-nos com som. Contra l'impossible, caçadors del mateix
ensenyar-nos tant. I ells a mi em van ensenyar. M'agrada que les tardes amb tu se'n facin nits i com m'acompanyes Aquests dos i després... quan el món es torna gris. M'agrada quan els reptes ens fan treure el millor Estan boníssims. i que l'alegria sempre ens ompli de valor. Per estimar les matemàtiques. I el plor, sota la pluja i el sol, compartim Va així i al final, a veure... No l'ensenyo tot, serà molt, molt. Perquè jo sóc com tu i tu ets com jo. Som els fills valents de la primavera i tenim el mateix cor rebel. Perquè jo Vaig haver de fer una obra de teatre i tu perquè hi havia molt mal rotllo. Perquè resulta que aquell any que em va dir que era una vieja l'impossible m'ho enredava tot. mateix dolç anel. Perquè ets única. No, com tothom, Com la vida va traçant els seus camins Penso, a veure... i el plor sota la pluja. Per acompanyar-nos en aquest viatge em sembla que ara hi havia... Patec i guardem sota la pell els mateixos sentiments perquè jo sóc com tu i tu ets com jo. Som els fills valents de la primavera. No em digueu que no val la pena fer de mestres. És que heu triat el millor, xiquets. Prou. Però... Al maig, ciència al carrer, sobretot els mestres han de ser provocadors, ja vaig de pressa, em sembla que és tard. Una cosa important, me torno padrina, soc padrina ja tinc un net que em diu, padrina, fes de mestre avui. Dic, per què? Li dic, no vull ser una padrina de plasta, però sí que a vegades me diu, padrina, fem coses de mestre. Vaig a l'Irronda, falta professors de matemàtiques i català, ens criden els del Pla Vell, aquells que havien fet ciències d'aquella manera, fent física, química, matemàtiques, ens criden, faig projectes allà, tots els nivells, ja us he dit que per mi a tots els nivells són importants, però infantil és la clau. Aquí hi ha un projecte que vam fer de coordenades al Ronda, coordenades heliocèntriques, no sabia que existien, però tu, ho vaig buscar, ho vaig fer al pati, vaig descobrir quins planetes se veuen segons giren els planetes i per això se veu Júpiter i es veu Venus en una època de l'any. Ho vaig descobrir llavors perquè no ho entenia. Superbé. S'ha de fer activitats amb el llistó alt perquè és una manera també de respectar els alumnes, el que ho he dit i no em vull repetir. Tinc el Covid i amb el Covid, què passa? Jo no volia jubilar-me de mestra, però tinc el Covid, m'ingressen i decideixo que si arribo als 60 me jubilo. I me vaig jubilar. No sé si he fet bé, però m'he jubilat. I ja està, me queda un any de mestra i en aquella escola que vaig marxar, us en recordeu? Decideixo gastar amb tots els punts, ja que no els puc deixar en herència als fills, decideixo gastar amb tots els punts i anaven una altra vegada al Batàrrec a gaudir de l'últim any de mestre. I com ho vaig fer? Ho vaig fer tant que... És que, com us diré, avui ja he passat, perquè després us ensenyaré una cosa que he portat. És el meu darrer curs, cal prendre consciència, ara ja estic en un altre pla, he anat 2 vegades a l'escola i ja he vist que no hi he de tornar perquè els nens, senyoreta, que no tornaràs! I això, davant dels altres companys, no queda bé. Però tot comença i tot acaba, això ho hem de saber. Però el primer any de jubilada molt bé, però el segon no tant. I us he portat el darrer projecte. No us he parlat del primer projecte que vam fer, quan encara no es deien projectes, al Pràctiques, quan era molt jove, vam fer un projecte que es deia El riu i el seu entorn, perquè ens van portar aquí a l'Acadèmia Giró, que hi havia luminosi i ens van portar a l'Acadèmia Giró. I vam fer un projecte que es deia El riu i el seu entorn, vam posar el nom de projecte com li haguéssim pogut ficar el nom d'activitat. Projecte, ens van donar un premi a Madrid. I després l'últim projecte és aquest. Mireu, he anat avui a l'escola a buscar això.
hi havia tilers al pati de l'escola del Batàrrec. I els tilers, quan cau fa això. Mireu. Ai! Doncs, m'ha costat, perquè estem de l'aigua mig podrits tots. Doncs, els nens els hi vaig dir, voleu fer un projecte de per què cauen les fulles? I així no en tenia ni idea. I sí, i ho vam intentar fer, i aquest és el mural del final, però vaig haver de necessitar ajuda perquè no en sabia prou, i al final, com que no em funcionaven, estava relacionat amb Leonardo da Vinci, perquè una cosa que fareu els mestres és relacionar-ho tot, connectar-ho tot, jo ho connecto tot. Has de un projecte de matemàtiques de les arracades, doncs ja el farem, cap problema, segur que hi trobarem matemàtiques, o segur que hi trobareu anglès, o segur que hi trobareu el que sigui. Total, que me diuen, què vols, una festa de jubilació? Les companyes del Batàrrec, que els dic, no, ja vaig marxar una vegada d'aquesta escola. No, jo ja he estat molt bé i els vaig invitar, un esmorzar, els vaig fer un regalet, però vull marxar sense escarafalls, vull dir, jo no soc de fer ciroll i total que me'n vaig anar, vaig ser molt feliç al Batàrrec i vaig demanar ajuda a l'Anicet Cosialls per a fer l'últim projecte, perquè penso que és el que s'ha de fer. Em falta el ratolí, claro. Ara com que patixo. Ale, com hem quedat? Que es toca Montoliu, no marxo pas. No, però m'has bueno, i què, però en vindrà un altre? Bueno, estan tristos perquè marxo de l'escola. Això no m'ho esperava, era la sala de professors i me'ls van fer entrar tots, no? I després, a veure... Mateo, que no t'he visto. Bueno, soc mestre per vosaltres, Ells s'han de, però soc mestre per vosaltres, val? I us dono les gràcies, perquè si no hi fos no podria ser mestre. Ok? Bueno, ara ho he d'obrir, no? Sí, va. I ho obre, no? I al final... Ai. Plora i riu. Plora i riu, tots diuen plora i riu. Plora i riu, la senyoreta, plora i riu. Val. Això és el que... Torno al Batàrrec. Ale, com hem quedat? Bé, jo penso que he tingut molta sort. Això és una festa dels 25 anys de mestre. He tingut molta il·lusió, poseu il·lusió. Això és... La foto baix és unes companyes... Epa! Ale, com hem quedat? Que es toca Montoliu, no marxo pas. És amb unes jornades a un escaim a Mallorca i aquí construïm un metre cúbic, ja ho veieu, s'ha de portar molts materials a la classe, les mestres i les mestres sempre han d'anar carregats de materials, això és un símptoma de tindre il·lusió per la classe. Ens hem adaptat a tot, no hi ha receptes màgiques, fills, no n'hi ha, però anireu trobant pinzellades que us ajudaran a ser millors. Ja ho sou. Quan sortireu d'aquí a la facultat penseu que esteu al començament del camí. Jo no m'ho pensava, em pensava que... Bueno, me demanen de participar a l'acte de jubilació de la Sa Ovella i de parlar en nom dels mestres. Me poso ben guapa, ben arreglada i me'n vaig allí tremolant com una fulla perquè penso, per què em poso aquests berenjenals? Però m'agrada, m'agrada. Soc optimista i confio molt i en vosaltres també. I ja veieu, una altra estrella, xiquets, això finito, He tingut els meus referents. Al meu poble, a Montoliu, va haver un mestre que es deia José de Tàpia, que va ser mestre del meu pare, molt poc, però va ser mestre a Montoliu i penso que va deixar petjada, un mestre anarquista de l'època de la República i que, bueno, jo penso que a Montoliu mos hi ha deixat un cop. La Maria Rúbies, vull dir, jo sense la Maria Rúbies no soc ni seria on soc, l'Assumpta, a la qual admiro i estimo, la Maria Antònia Canals, aquella que us deia que anava a Girona, la Montse Torra i 3 grans matemàtics, l'Antona Obanell, la Carme Burgués i el Claudi Alsina. Aquest és el que ha fet les proves de selectivitat de la selectivitat de mates, el Claudi Alsina. Ara recullo el que he sembrat, soc molt feliç. M'he passat la vida ajudant a gent, donant a gent. Núria, mos ajudes a preparar una programació? Núria, mos ajudes a no sé què? Però jo també he demanat ajuda. La nostra professió és única, és de distàncies curtes, és d'abraçades. La Yaiza de Joan Maragall m'envia un missatge que diu com estàs, tal, tal. Ja faig segon de batxillerat, com passa el temps, i una cosa que t'he volgut dir sempre, no sé si t'ho vaig dir,
però volia donar-te les gràcies perquè va ser la primera mestra que em va fer agradar molt les matemàtiques. A l'institut sempre ha estat de les meves millors matèries i les estic gaudint molt. I gràcies a tu, perquè abans de tu les matemàtiques eren la meva pitjor matèria, no m'agradaven gaire. Al final només cal un bon professor. I també volia disculpar-me per com em vaig comportar al col·le. Sí, em fa vergonya ara. Ens vas aguantar bé. És la meva feina, jo sempre dic que és la meva feina. Ai, que no us he d'explicar lo d'aquell xiquet que em va dir que era una vieja. Sí, pues sí. Me va tot el curs, jo encara em tolerava perquè encara... Però em portava molt malament a les classes. Amb una professora diu que li recordava un porc i feia el soroll del porc tota l'estona. Bueno, venia la inspectora i quan venia la inspectora de com està tu amiga me portaré bien. Bueno, i al final, l'últim dia, sabeu què em va portar de regal? Una tortilla de patata de 8 huevos. Us ho prometo, us ho juro. Va ser el seu regal. I sabeu per què? Perquè a la vigília, abans de portar-me la tortilla de huevos de patata de 8 huevos, van fer... Jo parlo molt amb els alumnes, aprofiteu els patis és un moment de conèixer els alumnes. Van fer la rotllana i tots dèiem com vien a lo curs, i aquest paio que ara no sé on és, no sé si és aquí o allà a la presó, diu, i a tu, gràcies, te dono les gràcies. I me mira i diu, a mi per què? Dic, perquè m'has ensenyat que tenia paciència, però és que en tinc molta més de la que em pensava i per tant te dono les gràcies jo. I em va portar la tortilla. Verídic. Ara què faig? Doncs ara recullo flors, floretes. Remiro fotos i vídeos, ploro. Soc padrina i mare amb més temps per regalar. Faig algun assessorament, xerrades, congrés, al GREP, el que fem del grup ICE, avui, aquí, de voluntariat, no vull cobrar, no, perquè si no, tots els problemes. Sé que les meves amistats van lligades a la feina. O sigui, heu triat una professió que us portarà els amics al costat. Faig ioga, vaig a la UDL, camino, tinc molt més temps. I el futur sou vosaltres. I he posat la Marina Cabanilles perquè... I he posat l'Homoebius. L'Homoebius és una superfície matemàtica, ho va descobrir un senyor que és de Moebius, que és una superfície sense fi, que és el que serà la vostra carrera. Sense fi, no s'acabarà mai. És una banda de Moebius. Una banda de Moebius. A més, l'Schleicher hi va posar formigues, perquè sereu molt treballadors. Les formigues. I he posat l'Alícia també, perquè l'Alícia la vaig tindre amb aquell llibre de 4 petites, venia a la classe. Sereu molt responsables. És que jo, consells, diu, dona consells, els he posat per no deixar-me en cap, però sobretot respectar. Sigueu puntuals, la puntualitat és una manera de respectar. Expliqueu coses una mica més difícils del que poden, perquè si no s'avorreixen els nens a la classe i se us portaran malament. I respecteu-los tal com són. Hem de ser oberts, hem de tenir una mentalitat oberta. Utilitzeu molt la paraula encara, la tenia escrita a la classe, encara. Senyoreta, jo això no ho sé fer, encara. Espera't, ja ho aprendràs, tranquil, encara. I nosaltres també, perquè sabeu què? Ara que he estat mestra i soc formadora, passa el mateix. A la classe hi ha nens que no escolten, a la classe hi ha nens que no miren el mòbil perquè no en tenen, que estan a la lluna, hi ha nens que parlen. Quan faig cursets de matemàtiques a mestres, passa el mateix. El que mira el mòbil, el que no m'escolta, el que no sé què, el que em diu, Núria, avui he de marxar perquè he d'anar no sé on. Marxa, filla, marxa, si ja ets mestra, fes el que vulguis, només faltaria. Encara, la paraula encara, utilitzeu-la molt. Agrair, la paraula agrair, sigueu agraïts. Compartir per aprendre, confiar, demanar ajuda quan us calgui. Vaig de pressa perquè ja ho he dit. A mi em va anar molt bé tindre una llibreta amb els noms dels nens. Amb 4 o 5 pàgines per cada nen. Hi havia nens que havia de ficar un suplement al darrere, però quan passava algun dia que algú havia fet alguna cosa que em sorprenia, m'ho apuntava. Que només ho entenia jo, amb una mala lletra horripilant. I allò, aquest avui ha ajudat el Pepito, quan és un nen que no ajudava mai, per exemple. Aquest l'ha ajudat. Llavors, quan venien els pares, us deia, el dia tal va ajudar el Pepito. Això vol dir que pot ajudar. Que no ajude, ja ajudarà. Dóna-li confiança. La mà, agafeu la mà. Hi ha pares i mares i nens, els nens no ho cal dir, que a vegades els ha d'agafar la mà, però a vegades hi ha pares que venen així amb un... Doncs els dius, què et passa? Te puc ajudar? Explica'm. I només que els hi toques la mà és com si se desenrampessin. Ho he comprovat
moltes vegades. Els mares que venen així. No tot serà fàcil, però val la pena. Canviar vol dir aprendre, viure. Us farà sentir vius. Tenir esperança, és una feina d'esperança. Però també ens agrada que fem la feina ben feta. O sigui, els nens necessiten que els digueu quan han fet bé i valorar els errors, però els mestres també. I per això heu de treballar en equip, per això heu de fer grups IFE i grups no sé què. Doneu temps, legitimeu. Jo ja entenc el que t'ha passat, però deixeu que expliquin els problemes. Innovar amb criteri, no cal innovar-ho tot. El que funciona no us ho cal innovar, perquè ara passem una mica. Treballar molt, aprofitar els patis. Els patis són... Veus moltes coses que no veus a dins de la classe i per tant aprofiteu-los. Jo de tant en tant, ara ja de gran, m'havia d'obligar a anar un dia a esmorzar amb els companys perquè deia, si no et tornaràs una mica antisocial, perquè tenia feina, necessitava i abraçar i estimar. I aquí he ficat una foto de l'últim grep que hem fet, que hem anat amb l'Assumpta, l'Ivan, la Maria i unes companyes que vam anar amb l'Assumpta. Li vam fer un comiat que tampoc no es jubilarà mai. I només dir-vos que feu un pas rere un altre i que arribareu lluny. El Jaume Cela deia que els mestres han de ser intel·ligents. Intel·ligents vol dir fer-se preguntes, buscar, ser curiosos, ser creatius. Heu de ser bones persones, ja ho sou, bones persones en tot el sentit que vol dir bondat, respectar, tolerància i heu de ser feliços. Jo quan veig un mestre que diu dilluns, de veritat, me fa pena. Home, com podeu dir això? Si vivim d'això. Que un dia ho diguis perquè estàs cansat, que has anat aquí, dius, hòstia, estic cansat, però que cada dilluns, hola, ja tornen a vindre. Jo és que he sentit paraules a vegades allò, mira, monstruïtos. Per favor, si t'ho donen tot els alumnes. Per tant, gaudiu molt d'aquest camí que acabeu de començar i gràcies, perquè tots ens necessitem.